Ja ve l'aire, ja ve l'aire, ja ve l'aire del migdia. Ja ha vingut un pardalet a portar-nos l'alegria. Senyor amo, això no n'hi ha raó, que han tocat les 12:30 i encara estem en el moltó. Així estan les triadores, fortes com els diamants, i les encaixonadores per les fines encaixant. Allà està el tapaor, passa el dia repicant, i l'embalador que embala i el carreter carrejant. A veure, xiquetes, que això s'ha acabat. Va, que volarem a casa. Ei, a la mallaura, aire i més aire. Ja s'emporten les taronges, ja les duen al vagó. Ja se'n va l'amo a València a forrar-se el jaquetó.